Bon dia. Presentem avui una mostra, una exposició que serà, sens dubte, una de les més importants i un dels plats forts d'aquest estiu. Una exposició amb el títol «El món s'està com aquí», que fa un repàs a la història del turisme a Menorca. S'inaugura aquest dijous, dia 1 de juny, a la sala d'exposicions del Roser de Ciutadella, i després també l'acolliran tant l'O, en aquest cas l'O és en el Centre de Cultura de Sant Diego, i també MO, que ens acompanya la regidora de l'Ajuntament per també explicar una mica des dels municipis com es veu aquesta iniciativa. Aquesta exposició, que com dic, està cridada a un dels plats forts d'aquest estiu, s'ha organitzat juntament amb l'Institut Menorquí d'Estudis, sobretot s'empenta i el lideratge s'ha duit des de l'Institut Menorquí d'Estudis, amb els ajuntaments, com ja he dit, i també el Consell Insular de Menorca, partint d'un fet, i és que el turisme representa per Menorca una de la pedra angular de l'economia de l'illa, i ha estat un sector que ha anat creixent al llarg d'aquest segle, i per tant aquesta exposició el que fa és posar una mirada en aquesta evolució del turisme al llarg, com deia, de tots aquests anys. S'ha de dir que, lògicament, com dèiem, és una exposició que ratlla de Menorca i del turisme, però l'interacció entre visitants i locals no només és una qüestió de turisme, no només és una qüestió turística, sinó també que afecta altres facetes que justament aquesta exposició intenta explorar. Una part cultural, social, històrica, arquitectònica, urbanística, paisatgística. Aquesta iniciativa així ens permetrà veure com el turisme, des dels seus orígens, fa un ús de la fotografia, de la imatge, per també projectar aquesta imatge de l'illa de Menorca, que és una imatge que s'ha anat transformant també al llarg dels temps. Jo ara passaré la paraula a Fina Salor, coordinadora científica de l'Institut Menorquí d'Estudis, que ens explicarà una mica més de detall com s'ha gestat tot aquest projecte i situar-nos una mica més. Bé, la primera cosa que realment vull dir és que ens trobem davant d'un dels projectes més ambiciosos que ha duit a terme l'IME en qüestió d'anys. Serà una exposició que jo estic segura que marcarà una fita dins el que és la trajectòria de l'IME. I d'entrada, aquesta exposició té un artífex clau, el seu comissari, que és en Alfons Méndez, que és, a més, el cap de la secció de Ciències Socials, per tant, una secció que sempre ha estat molt activa en relació amb tot el tema de debat turístic, i des de fa uns quants anys, una de les ànimes, juntament amb en Pau Obrador, de fet són dues grans ànimes que hi ha, del grup de recerca turística. Per tant, aquesta exposició és una exposició que evidentment no neix des no res, neix dins un context i neix, sobretot, jo això sí que ho vull dir públicament, gràcies a una gran passió que té noms i llinatges, que és en Alfons Méndez Vidal. Vull dir que sense la seva gran passió, evidentment el recolzament de l'IME està fonamental, la feina de l'IME, però la seva passió realment és l'element clau. Ens trobem, per tant, davant d'una exposició que jo estic segura això que farà època, una exposició de la qual jo m'estim més que en parli ell com a comissari amb més detall, però sí que voldria destacar que aquesta exposició anirà acompanyada d'un catàleg, per tant, ell no només ha dissenyat, ha cercat materials, en aquest sentit també ell ho destacarà, però el fet que l'IME hagi acollit els fons del foment del turisme de Menorca realment ha estat allò un element clau. Tenim però un catàleg allò preciós, un catàleg que estarà a disposició i es posarà a la venda en els tres llocs on s'exposarà a un món s'està com aquí,
I a més, esperam ja dins d'aquest estiu també tenir una publicació que segur que marcarà una fita, que és un dels seus grans complements, que és un llibre allò, realment, que és tot s'estudi, tota s'investigació, però adreçada a un gran públic sobre la història del turisme. Jo voldria acabar dient, he parlat d'una gran passió, la d'en Alfons Méndez, he parlat d'una gran col·laboració com a la de l'IME, però voldria acabar, en el sentit també de deixar pas final un altre element que és fonamental i clau, que sense la col·laboració del Consell Insular de Menorca, sense la col·laboració de la seva presidenta i del director insular, que també m'agradaria anomenar-lo Isaac Olives, aquesta exposició tampoc hauria pogut arribar a cristal·litzar com ho ha fet, i jo diria que amb uns resultats que espero que siguin allò, que tinguin tot sexy, que s'espera una exposició, per això pensada també en tres llengües, perquè pugui arribar no només en el públic menorquí, sinó també en el públic, allò se fa també en castellà i en anglès, perquè pugui arribar a públics allò molt més amplis. Per tant, jo crec que moltes gràcies en el fons que la comentarà i en el Consell per haver fet possible aquesta exposició i en els ajuntaments per facilitar que aquesta exposició pugui circular. Nafina ja ha fet el començament de dir com s'ha gestat aquesta exposició. Aquesta exposició neix de la confluència d'un projecte d'investigació sobre el turisme i una sèrie de materials que han estat a disposició. Respecte a la primera part, me vaig donar compte fa un temps que la investigació de turisme a Menorca no estava completa. De fet, els estudis de turisme a Espanya van bastant enrere. De fet, els darrers anys s'estan fent estudis importants de turisme tant de Mallorca com d'Eivissa, com de Barcelona, com de molts de llocs. O sigui que és una disciplina recent i a Menorca faltava fer un estudi exhaustiu que donés una visió completa del que havia estat la gestació del turisme des dels inicis a principis del segle XX fins pràcticament al desenvolupament per donar lloc a l'estructura actual del turisme. Això va ser una tasca llarga, perquè era una tasca que estava bastant verge, però ha estat molt satisfactòria per la quantitat de materials que s'han pogut recuperar i al final ha cristal·litzat en un estudi que jo crec que és molt complet, que tindrà la seva concreció en un llibre, però que ens va donar peu dins del grup de recerca turística de pensar que podríem mostrar-ho. La presidenta ho ha dit, que la idea és mostrar el que ha estat l'evolució del turisme. Per tant, com que és una exposició, l'element visual és esclau. Realment se mostra el que ha estat l'evolució. Els textos és un acompanyament per aprofundir, però és molt visual, de manera que ens hem plantejat. Jo hem aconseguit, gràcies a la donació que va fer el Foment del Turisme de Menorca dels seus fons, que són uns fons molt complets en matèria de cartells, de fullets, de documentació, i també gràcies a una donació anterior que està en el Consell Insular de Menorca, que és el fons de la immobiliària Pont-Sans. A més, es dona la circumstància que són fons complementaris, perquè el fons de foment del turisme està enfocat bastant, no és que sigui exclusiu, però bastant en materials emesos per les administracions o creats per les administracions, mentre que la immobiliària, per la seva pròpia forma de ser, són fons bàsicament, tot i que també n'hi ha de públics, bàsicament privats. Per tant, vam poder veure una idea bastant completa que després ha estat la base per afegir més retalls de premsa, més fotografies. Hem pogut també tenir a l'abast la base de dades del Ministeri, i amb la qual hem pogut aconseguir tots els cartells turístics que el Ministeri d'Informació Turística i després la Secretaria General de Turisme va fer, i també tenim una bona mostra tant del govern balear en les seves diferents fases i alguns cartells privats que també tenien un interès històric
especial i també perquè documentaven determinats aspectes. Realment és una mostra àmplia perquè el conjunt de material està enrellant de 300 peces, aproximadament, del qual hi ha una quarantena que són cartells, que vol dir això, tots els del Ministeri, quasi pràcticament exposant tots els de Foment del Turisme, però també quasi tots els del Govern Balear i alguns privats. Així mateix hi ha uns 140 fullets, seria també plànols d'urbanitzacions, realment és guies turístiques, una vintena de guies turístiques, vull dir, no han deixat cap forat, també entre una trentena de postals, tots els elements que podrien expressar el que era el turisme i que són, a més, objectes que la seva funció principal és turística i són presents. La mostra té aquesta part que és històrica, que l'explicam en dues parts, la primera part fins a la crisi del petroli, que és una part molt formativa, molt inicial, que moltes de les coses van quedar, però la seva continuïtat és sobretot el turisme com el veiem actualment, ve de la reconfiguració que es fa després de la crisi del petroli, els anys, sobretot 80 i 90, que són els anys claus en què es reformula tot el que és el turisme de Menorca, i aquesta seria la segona part. Però no ens vam voler privar, com que de la gran quantitat i qualitat de les imatges que teníem, algunes de les quals són peces que són ja concebudes com a obres d'art, el cartell principal de l'exposició és un cartell que va dissenyar Vives Llull, el pintor, que era el segon, perquè ja havia fet el primer, que era el primer cartell de Foment del Turisme, que és el primer cartell turístic de Menorca, i que després, a més, Vives Llull faria un darrer l'any 1982, però n'hi ha altres cartells que estan també basats en dibuixos de professionals de l'art. I a partir d'aquests materials vam veure que un poc com a cloenda se desprenia un poc o s'imposava fer una mica una menció de com havia estat la imatge que havia transmès el turisme de Menorca. Al final el turisme juga molt en la imatge per atreure els viatgers i de fet és una peça bastant clau del reclam turístic a través de la imatge, de la publicitat o de la cartelleria turística. Llavors hem fet, ja sabeu, durant tota l'exposició, però al final ho dividim en tres elements, que són els tres elements que ja des dels anys 30 ja estan ben consolidats, que són un element basat en les poblacions, que és el primer. Als principis el turisme no anava molt a la costa i, per tant, l'element turístic eren les poblacions, com podria ser el Port de Mos, Port de Ciutadella, Fornells, Calesfons, elements així que són realment poblacions, que la seva funció original era ser poblacions, però que després van tenir una funció turística, cosa que no és exclusiva de Menorca, perquè, per exemple, a Mallorca el primer punt turístic va ser Palma de Mallorca i va ser la capital del turisme de Mallorca durant molts d'anys. O sigui que no és que sigui una peculiaritat de Menorca que les poblacions tinguessin un focus turístic, cosa que ens connecta en temes d'actualitat sobre les poblacions i el turisme. El segon és la natura. La natura és gran reclam platges, però altres elements que ja apareixen també en els anys 30, i és el darrer, els elements de cultura, societat, patrimoni, material i immaterial, que també en aquella època hem de recordar que el primer cartell turístic de Menorca són les cases d'un lloc amb una palmera davant, que és un element de patrimoni etnològic. Per tant, ja des del principi hi era present. I aquests tres elements, ben com amb el pas dels anys, són els elements que s'han reformulat, s'han reorientat, però han estat presents des del principi fins a l'actualitat. I un poc això és el que es pot trobar en l'exposició. Bé, des de l'Ajuntament de Mo volem manifestar el nostre agraïment per poder participar en aquesta iniciativa. Considerem que és una exposició prou interessant i prou important per com comentar tot el que implica el turisme en el nostre municipi, en
aquest cas en concret, i bueno, també per interessant la idea de poder donar a conèixer una miqueta quina ha estat l'evolució durant el llarg dels anys de tot el turisme, que de vegades no som prou conscients, no? És una exposició que molt acollirem a partir del dia 6 de juliol fins al dia 28 d'agost, i a un lloc també ben emblemàtic en altres, per les nostres exposicions, com és la sala d'exposicions del Claustre del Carme. Queda això, no? Agrair en el fons la feinada que ha fet per dur a terme aquesta exposició, tota la gent que ha col·laborat portant materials, Ajuntament, l'IME, i animar en els menorquins i intentar que els visitants també s'hi sentin atrets, animar-los a veure aquesta exposició que, com dit, demà s'inaugura al Roser de Ciutadella. Estàs tots convidats. Moltes gràcies.